Hola golafres, soc l'Albert. Avui toca una miqueta de verdura. La disfressarem una mica, uns pinyonets, amb unes panses, i la podreu menjar sola o la podreu fer servir d'acompanyament per a alguns plats. Anem a veure com es fan els espinacs a la catalana. Bé, doncs, aquí hi ha 250 grams d'espinacs, un grapat de panses i un grapat de pinyons, si no necessitem res més. Una miqueta d'oli? Vinga, una miqueta d'oli també. Tot i que jo he comprat espinacs, aquests que ja venen tallats i nets, els netejarem amb una miqueta d'aigua també. No sé pas com fer-ho això, espera. Fotrem així millor. I després ja ho colarem. Més que res perquè veieu quin és el procediment a fer amb els espinacs, perquè normalment venen tots plens de terra. Ara aquests els deixarem escórrer. Però tampoc massa perquè els tirarem amb aigua freda. Posarem els espinacs en una olla i l'omplirem d'aigua freda. I quan sigui ple ho posarem al foc. Ara hem d'esperar que arrenqui el bull. No es passa al micro això, Això és el trípode, és que ara he tret la càmera, perquè tinc això enfocant aquí l'olla. I l'he tret. Una cosa, si veieu que dic alguna paraula que no és, i m'heu de rectificar, m'ho rectifiqueu, m'ho poseu a baix, on hi podeu posar comentaris, a part de dir-me que soc molt guapo, que cuino molt bé, que gràcies per les receptes. A part de totes aquestes coses em podeu dir, escolta, has dit, jo què sé, has dit remoure el menjar. Home, és remenar, doncs, no sé, o el nom d'algun producte, si no el conec bé, o el nom d'alguna eina que fem servir per cuinar. Tot això m'ho heu de posar a baix en els comentaris. La veritat, volem saber com es diu tot d'una manera correcta. Hola, guapo! Estic gravant. Sí, vols saludar? La trufa ha sortit alguna vegada. Espera, que t'enfoco bé. Espera. Trufa, surt de la cuina. Vinga. Anem a dir, quan hagi arrencat el bull, ho remenem i ho deixem coure durant 5 minuts. I colem els espinacs. Han quedat en res, Ho podem apretar una miqueta així també perquè vagi perdent tota l'aigua. Ara en una paella hi tirarem una miqueta d'oli, hi tirarem els pinyons i els fregirem una mica a una temperatura no gaire forta perquè no es cremin. Donem un cop així al dent d'all per treure-li la pell més fàcil, el piquem ben picadet i li afegim també a la paella. I quan els pinyons hagin agafat una miqueta de color, hi afegirem les panses i les fregirem fins que s'inflin. Heu vist com s'inflen? I ara és el moment de tirar-hi els espinacs. I tirarem una miqueta de sal. Ho deixarem sofregir uns 5 minutets, més o menys. I ja ho tindrem! Ja veureu que boníssim que està. Ja ho tenim, això. Mira quina pinta que té. Si et vols subscriure al canal, només has de clicar a la casella on hi diu subscriu-me i activar la campaneta de notificacions perquè t'avisi quan pengi un vídeo.